tu a Guadalupe si està tan bé? Serà una aventura! No hi penso anar i punt! Vainilla! Que arrenquem! No sé pas què... Les dones s'han quedat sense cabells. Oh. Ha sigut un suconiant! Ens ha xuclat l'energia robant-nos els cabells. Que tot això és una llegenda. I això també és una llegenda. Oh! Vainilla! Per cert, em dic Ova. I tu? Vainilla. Vainilla. Una història de valentia i superació acompanyada de quatre curtmetratges que ens ensenyen a acceptar els propis orígens i tot allò que ens fa únics i diferents. Vainilla. Estrena als cinemes el 24 de març.